Que si no em fa discutir, jo no jugo bé. Ja estic gravant, no, que ja estic gravant, tio. Tio! Joder, ja! Joder! Molt bé, també es grava. L'Skype també es grava. Sí. Joder! Merda de mapa. Joder, ja. Pau, Això què era? Serà el retorn d'Amor per Catalunya 7, tio? No, tio, faré un nou canal, joder. Oh! Tia puta. Com et dirà? Em diré calçotets. Joder! Em diré calçotets machine, tio. És com... Tu què estaves estudiant, Pau? Sí, estava fumant piri. Joder, piris de tamariu. Espera, que ahir comença a dir això, tio. Comença a dir, quiero jugar fumo, este no es tu juego. Vaya, Primo Levi, tio. Molt bé, que al nivell 15 ja deia, tu estàs perdut. 29 has fet. No? Joder, que gordo que ets, Pau, tio. Mata, tio. Tio. Què passa? Què passa? Les tetes? En Merca toca? Merca toca, tio. Tu, jo no vull anar al pringat de l'Arzas, tio. What toten? No, espera. Aneu por ahí. Mata, nena. Ah! No pots dir aquí? Agarra-la. Em faré teva mare, tio. Joder! Vas veure el vídeo, tu, Pau? Eddie. Li vas ensenyar a en Pau o no? No, tio. Joder. Basta, dead. Ah. La puta. Joder. Tosca. Mal das ich will diesen Alamu. Ceche. Tamara! Mi se nota molt que parles de tu si diu das militant. Dat achmat. Joder. Joder, no te diré nada, si no lo ves, tío, que ya va puta boca. Cucurucho, tío. Tu anem a baix o què? Que l'estan fotent. Tu, baix. Get out the way, Get out the way, bitch! I que em faràs... Bueno, tot, que mor per Catalunya... Que no em diré molt per Catalunya, tio. Que no em diré molt per Catalunya. Per què no, tio? Perquè és massa mainstream, tio. Tu, pilla'n un! Com et diràs, Trotsky? Em diré Cat Calçotets Machine, tio. Ah, tio! Que sí, joder, que ja ho estàs pensant. Que no, tio, perquè faig els vídeos amb això de la càmera web i tinc un calçotet al cap, tio. Però, t'estàs gravant la cara, Sí. Ha brincat! Segur que es troba. Pau. Fill de puta. Doncs ahir un diu, el tirador és com el Cocomau en el LOL. És com en Crocomau. Cocomau. Anti-Israel. Sí, que quan es mor fa allò que explota. Que pillat, tio. Ya, digo, no le des focos a Tirael que luego con la pasiva lo revienta todo. Y tenien veu a gordo, tío. Mira que me va a puta. Nyam, nyam. What a finish.
Tabara! No, no! Cura'm, tio! Tu! Encera! Entera, espera, vaya kills, nano. Va. Sí. Dame la nueva, tío. Teva! Teva. Vaig a curar la vida, tete. Puta vida, tete, tio. Joder, primer pellissa del Hero. I a més, amb el programa aquest el puc penjar directament a YouTube, Com es diu? Trotsky Film? No, tio, Calçotets Machine, tio. Que no t'agrada de veritat o què? Tio, quina pena de Moradín. Hola! Aquí, Calçotets Machine. Tio, és de molt a més. Joder, tio. Vaig a ver... Mata, saps què he vist avui a YouTube? Un vídeo que diu Avatur Split Push King. Split push, tio! Split Push. Joder, ja me'ls he carregat tots, tio. Uah, és que si arribo a Luthi ara, és que me'ls feia tot. Ahir, a la partida aquesta de Luther, just vaig tirar un orbital i va fer BUM! Doble kill, saps? Joder, que catxes. Vaig a fer push per dalt. Fake it. Vaig a matar l'Ilan de baix. Raptors. Fake it. Encara de CTR, tio. Sí, també. Joder. És que en Florenci em diu si no em passes de res del terra el diumenge, ja no et xerro més. Què? Em va dir això, amb el professor de terra. Xerro més. Sí, em diu, ja no et parlaré més. No li parlava bé. A mi, tio, em diu, si no em passes res del terra el diumenge, ja no et parlaré més. Vinga! El professor. El profe de terra, tio. Ole! Perquè és amic meu. És amic teu, juga al WoW. Si a més que ja no m'hi parlo, tio. Va, el mato. Què? El mato. Ah! Estic fent aquí un push solo... m'estan deixant fer el que vull, tio. Aquí, solo push. 29 capcits de maig. Joder! Oi, té ben pasta, te dic hola. 29 fècots de 6 de maig. M'hi tiro. Jo, Si s'acosta una mica, m'hi tiro. no em vaig a curar. Hòstia puta! Vaya crazy fuck. Oi, te l'han pasta, el volador. Tu m'ajudes a fer aquest Arnau? Els fèquet. El fèquet? Jo des aquí espero que no facis un pel, Tio! Estem avui per culpa teva. Calla, He fèquet. fet una situació... Joder. Ja se'm lagueja, tio. Tabara! Aquí d'aquest idioma, tio. Tio. Who's Eddie? Eddie. Tu, ja prima. Jo, primo. Primo, Stegen, fra! Tabara! Sleeping, nano! Va, split push, tio. Sleeping push, tio. Tu. Veniu. Ajuda'm! Joder, vaya lagazo, tio. Yo. Joder. Joder. Joder, contra mi és bo. Vale, Josep, quan acabeu, És que a mi Però què? s'havia lagejat Jo a no saco, sé. tio. Oi, em fan una kill. Has de comprar, eh? Si em fas més, sí. Bueno, jo no faré més. Després invita... Tio, quina ninjada de puto ulti de Reynor, tio. Què dius?
Pau! Que ell no jugarà més. Va, doncs jo tampoc, tio. Tu sí, Arnau? És que jo no sé, hauria de fer... El Potter diu que bé. Que bé. A què estem jugant amb en Potter? No. Doncs què collons farlopes, tio? Ui, No, però diu que m'està censurat, tio. Joder... És que bé ell una mica. Uah, tio, he de farmejar l'acumulació aquesta de merda. No sé, jo he de passar... Mira, perquè jo encara estic a l'índex del terra, vale? O sigui, faig l'índex, li passo, si puc fer alguna part també li passaré i ja està. bueno, tens semblant a mi. Comparant de matar. Per paquet. No, 5 hores. I a més he d'estudiar perquè demà tinc examen de català. Que tinc fonètica de pèdica. Se'ns follen. Tranquil, tu, com no he follat un. Merda, se m'han follat. Bueno, per no els pots atacar. I una merda! Sí, home. Han creat matar. Covabunga! Covabunga, tio! Quina pena de terror, tio! La fas flipos, tio. Ja Covabunga, tio. Un cale borroca, tio. Un muradino. Vaya paquet de terror. ¿Cuánto pillan matas usted? ¡Oh! Tabara! Baby. No, shit. It's nobody 17 cops. Arnau. No estàs fent res de teamfight, tio. Ja no moriré de cop, va? Ai, ara moro de cop, tio. No mates, vigila, que estic fent push per aquí, Jo que aquí està posat. Ja, per això faig aquests perquè t'ajudin, tio. Split push. Split push, ta mare! Com em portin en moradina a la cara... Lo siento. A xuparla! Estic venint, Pau, estic venint, Pau, estic venint, Pau, vine, Pau. Vés-hi. Estupi con los tetes. Que ja són 20, aquests pringats. Faig un memex per aquí. No està! És dièsel! Mira, veus aquell core mini d'allà? 8 segons i me'l follo. Les visions del Tercer Reich. Follat. No està follat. O sí, ala. Ens fem la partida, Arnau? Gràcies per venir a jugar, tio. Darras! Arnau! Què? Que no ens ho fem, tio! Espera, que em mato el core de dalt. Moriré, tio. Quina vida està, sisplau. Que pena. No farem tanta pena quan ens fem la partida. Tio, però ja anava a fer una penta aquí. Solo push. Prima. Mira. Ja està. A la pena de bona, tio. Ja està, ja no surto del puto pis. ¡A mamarla! ¡A tomar por culo! Soc massa bo, tio. Joder. Tio, que hauria de sortir a la foto finish, joder. I la balla diu... Calla, puta. Oi que l'altre dia se m'ha menjat puntos i no vaig sortir a la foto? Doncs et fots. Tio, però jo molt més. I no em fas cap més, tio. No, tio, vaig estudiar. Quan et falta per ser un 10? I tu, el